Com sabeu, hem tornat a reprendre la taula de reactivació econòmica i de reindustrialització. Pels qui no em coneixeu, sóc Anna Hernández. Dins de l'àmbit de desenvolupament social i econòmic, tenim una agència de desenvolupament econòmic de la que sóc la cap i voldria agrair-vos, sobretot, la vostra participació i segurament les vostres aportacions, perquè volem que sigueu molt proactius. Com ja sabeu, doncs hem tornat a posar en marxa, com deia, la taula de reactivació econòmica i de reindustrialització. Avui és la segona sessió. El passat 1 d'octubre vam fer la primera, de conjuntura econòmica i nova indústria 4.0. Tenim molts temes a parlar. Estem en una situació que tots i totes coneixeu, una situació complicada, una situació molt complexa, però amb moltes ganes d'aportar solucions als reptes i als problemes que tenim al davant, no? Unes solucions i uns problemes que són conjunts i, per tant, com sempre, aquesta taula la fem conjuntament, conjuntament amb els agents econòmics i els agents socials del territori, com no podria ser d'una altra manera, perquè sempre ho hem fet així i tenim vocació de fer-ho de manera col·laborativa, de manera, doncs, socialitzant tots els problemes i també posant en comú tots els reptes i les solucions que volem plantejar en els documents que sortiran d'aquesta taula. Documents que volem que siguin útils i que no només tinguin diagnòstic i anàlisi de la realitat, sinó que sobretot proposin accions concretes a desenvolupar des del sector privat, des del sector públic, des de les administracions, perquè, com deia, puguin ser útils. Avui el tema, doncs, és turisme, no? Hem parlat i parlarem de moltes coses, no? De turisme, d'innovació, de mobilitat, de formació, de comerç i també transversalment de temes tan importants com la sostenibilitat i com la perspectiva de gènere. Per tant, doncs, ja sabeu que el turisme és un àmbit vital i que té una importància en la nostra economia i en l'economia dels nostres territoris i també concretament en les economies locals, no? El nostre territori és un gran centre d'atracció turística i perquè té una àmplia i una molt diversa oferta, no? Des d'aquest punt de vista hem volgut fer, doncs, una taula específica per a aquest àmbit perquè el moment, doncs, també és molt important, ja que ara mateix tenim un escenari molt preocupant en l'àmbit del turisme i per això, doncs, aquesta taula específica. Jo, sense dir-vos res més, us torno a agrair a experts, acadèmics, regidors, regidores, tots els que esteu aquí amb nosaltres, la vostra assistència, però sobretot, doncs, us demano que sigueu proactius i que ens digueu tot allò que cregueu que pot ser interessant i que les vostres aportacions seran molt ben recollides. Jo, sense res més, doncs, donaria la paraula a Héctor Sankowski, que és el director de l'Àrea de Desenvolupament Social i Econòmic de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, qui us explicarà una mica, doncs, els continguts, la metodologia, el funcionament i, sobretot, doncs, quin és el gran pes que té el turisme. Molt bé, gràcies, Anna, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies a tots els assistents, diguem-ne, no? Perquè realment, diguem-ne, feu un esforç i a part perquè nosaltres necessitem també el seu input d'informació, d'opinions, que són vitals per l'elaboració, tal com deia l'Anna, d'aquest projecte. Avui tenia que estar amb nosaltres la Montserrat Ballarín, que és la vicepresidenta. Avui s'ha complicat una mica el dia arran de temes que, bueno, la visita del rei obliga que alguns regidors de l'Ajuntament hagin d'anar a aquest acte i la Montse hagi d'anar al acte que estaven previstos, que tenien que anar, bueno, ha hagut un corriment, diguem-ne, de responsabilitats i avui teníem d'aquí a una estona una cosa important a Mercabarna i com ella és la presidenta ja no quadrava la possibilitat i per estar poc temps hem preferit o van preferir que enviàvem aquesta salutació. Ella, com sabeu, és regidora de comerç i, per tant, el tema del turisme li preocupava molt particularment perquè el comerç, sobretot el del centre de la ciutat, que és el més visible, està particularment afectat. Avui tenim aquesta taula que és la de turisme i després tenim la d'innovació a les 12, diguem-ne, no? Ja sabeu, diguem-ne, que havíem organitzat la taula en quatre àmbits, tal com us hem explicat en les cartes i en els mails que us hem anat enviant. I, per tant, diguem-ne, aquesta és una mica l'enfocament que volíem fer. Comerç i turisme era una part i formació, coneixement i innovació és un altre dels àmbits que estem treballant. Volia també destacar molt expressament, diguem-ne, que això solament és possible perquè tenim més que la col·laboració, perquè
no m'agrada parlar de col·laboració, sinó la participació activa dels agents socials. I per això tenim amb nosaltres l'Àngela Hermosilla, que és de la PIMEC, i que és el secretari de Política Institucional de PIMEC, i és una persona, diguem-ne, que és economista, està molt format en el tema, coneix molt bé, va portar diversos àmbits d'estudis i després també es dirigirà a vosaltres. I és molt important, diguem-ne, la seva presència i la seva participació en aquest cas de PIMEC, com en altres taules coordina Foment, en altres UGT i en altres comissions obreres. Aquest projecte només es pot fer des de la concertació i amb una claríssima visió, diguem-ne, estratègica de cap a on han d'anar les coses. Això és important de dir-vos, diguem-ne, perquè justament quan nosaltres vam començar a reflexionar sobre aquesta taula, és el moment, i molts ajuntaments que esteu aquí presents es van muntar coses a àmbits al Consell Comarcal, a la ciutat de Barcelona, molts ajuntaments amb pactes locals, amb mesures específiques per la Covid, i nosaltres, en aquesta perspectiva, vam pensar amb els agents socials, en una conversa que vam tenir molt llarga i bueno, va ser molt rica, de si calia o no calia. Sí, calia. I us avanço. Per què calia, diguem-ne? No calia perquè nosaltres volíem pensar una mica a mig termini. Però això no vol dir que el que volem és fer un procés llarguíssim. I avanço això, faré un procés curt, diguem-ne, no en 6-7 mesos, potser com a màxim 8, o si estàvem pensant que el maig havia d'acabar tot el procés, diguem-ne, volíem acabar amb una sèrie de propostes en aquests àmbits que hem parlat, àmbit general de caràcter econòmic, àmbit territorial, àmbit de mobilitat, àmbit, diguem-ne, de comerç i turisme, àmbit d'innovació, àmbit de formació, amb una sèrie de mesures, amb una sèrie de propostes que ens han de servir, diguem-ne, per alguna manera fer l'agenda de l'àmbit metropolitana per, en alguns casos, imposar polítiques pròpies, que després em referiré a alguna puntualment, en altres casos, o concertar amb els agents socials o amb les empreses, fins i tot, i en altres casos, actuar de lobby, veritable lobby, o sigui, com l'àrea metropolitana articula una funció de lobby, diguem-ne, i de pressió sobre les altres institucions, digues Generalitat, digues Estat, digues qui sigui, diguem-ne, no?, per tractar d'aconseguir, diguem-ne, tots els elements que són imprescindibles, necessaris, per reactivar l'economia i, diguem-ne, d'alguna manera plantejar un model de creixement inclusiu i diferent al que s'està plantejant en aquest moment. Entrant més en matèria, simplement volia dir-vos, diguem-ne, que avui dia, com ja sabeu, estem passant una situació superdramàtica, particularment en el tema del turisme, arran del tema de la Covid, diguem-ne, no? Jo tinc l'oportunitat, per raons del meu càrrec, no? Estic en un consell assessor que ha muntat la Regió de Turisme de Barcelona i les dades, que és un comitè, una mena de grup assessor en el qual estan Turisme de Barcelona, PIMEC, estan les patronals i estan, diguem-ne, també alguns agents actius, diguem-ne, no? El grup hoteler, el grup de restauració i el grup de, per exemple, el tema del turisme, de turisme entre cometes d'estudiants, diguem-ne, no? Que és molt important en aquesta ciutat la quantitat d'estudiants. Bueno, en aquest moment ja, per dir-ho gràficament, no sé què és, però és com zero reserva en el camp dels estudiants que han de venir a Catalunya per fer Erasmus, etcètera, etcètera. No? Quan no és una ciutat universitària com Bolònia, però déu-n'hi-do la quantitat de gent que ve a fer coses d'aquesta mena, diguem-ne, no? Que fer cursos o Erasmus i sobretot màsters. L'Amèrica Llatina, que és una gran, diguem-ne, un gran destí per la gent d'Amèrica Llatina, és Barcelona, pràcticament nul·les, diguem-ne, o molt poquetes, diguem-ne, les vingudes. Això per posar un cas, però en general, diguem-ne, no? Penseu, diguem-ne, que el turisme representa aproximadament el 12% del PIB i el 17% dels treballadors i treballadores, i que Catalunya representa el 23% d'arribades en general a l'Estat. Per tant, és un sector hipercompetitiu molt important en el qual es poden combinar totes les coses, diguem-ne. Es poden combinar elements, diguem-ne, de turisme de negocis, que és molt important a Barcelona, com turisme, diguem-ne, clàssic, diguem-ne, no? El turisme, diguem-ne, d'ecològic, o el turisme de platja, o el turisme de muntanya. I tot això està brutalment aturat. Per tant, l'impacte, diguem-ne, de la Covid és brutal en el moment actual. Tenim una reducció de viatgers del 94% menys que l'any anterior. Tenim una caiguda del 66% de l'activitat. Un minvament del 73% en la pernoctació. Una caiguda del 14% en l'ocupació que es troba en ERTOs, però ja veurem quan passi l'ERTO el 31 de desembre què passarà, diguem-ne. No? Per tant, la situació és veritablement dramàtica. Però, ojo, que això sigui molt dramàtic avui dia no volia dir que el turisme, per més que a Barcelona històricament sempre ha anat molt bé, en relació amb el joc d'Espanya, arrossegava problemes estructurals molt greus. Diguem-ne, no? Per exemple, la baixa qualificació del personal, els baixos salaris, diguem-ne, no?
el tema, diem, la necessitat de clarificar més el tema de les ajudes que se donen al sector turístic, particularment al sector hoteler, la pròpia taxa turística. O sigui, hi havia molts elements que són molt importants que calien també reflexionar. Per tant, quan van començar a pensar en aquesta taula abans de que passés la Covid, aquest era una mica l'agenda de tema turístic, era com abordar els problemes estructurals que té el turisme a Catalunya. I en aquest moment, o a l'àrea metropolitana, i en aquest moment, diguem-ne, hem d'ampliar, amplificar amb els temes de la Covid. Per exemple, en l'àrea metropolitana, diguem-ne, és molt baix, entre cometes, com a destinació turística específica. El que és l'àrea metropolitana és, dic quan l'àrea metropolitana és Club Barcelona, és el que d'alguna manera rebota de Barcelona, vol dir, diguem-ne, perquè entre altres coses, si una persona va a dormir a Hospitalet, no s'entera d'on està, diguem-ne, és normal, diguem-ne, no? Perquè la distància que hi ha a Plaça Catalunya en metro és mínima, diguem-ne, no? Però això és una dada molt important, que és, diguem-ne, que en l'àrea metropolitana hi ha una potencialitat brutal en l'entorn metropolità, diguem-ne, en la primera corona i en la segona corona, que no s'aprofita prou, diguem-ne, no? I que era una de les fites i de les apostes molt importants que teníem en aquesta taula, que era recuperar totes les iniciatives de tota mena, diguem-ne, lúdiques, gastronòmiques, paisatgístiques, de tota mena que teníem, de visites específiques que teníem, diguem-ne, per fer en l'àrea metropolitana. Per tant, sumem dos elements. Un, com ho potenciaven tot el turisme de l'àrea metropolitana i com interactuava molt millor amb l'Ajuntament de Barcelona. I en aquell moment hem de reconèixer que com la sintonia és plena amb l'Ajuntament de Barcelona i plena amb la Diputació, les sinergies que podíem generar entre aquestes institucions eren molt, però molt, però molt interessants. No? I per tant, diguem-ne, aquests eren els grans objectius. Però ara li hem de sumar el nou objectiu, que és com abordem el problema de la Covid, que en aquell moment s'està, diguem-ne, col·lapsant o creant molts problemes, particularment el tema de l'ocupació, particularment el tema del tancament. L'altre dia estava Joan Gaspar en representació del Gremi d'Hotelers, diguem-ne, que ell ja no és tan actiu, diguem-ne, no? Però ens deia en una reunió que teníem, diguem-ne, no? que es preveia un tancament encara més d'hotels. Hi ha molts hotels que estan tancats a Barcelona, però al desembre el que no pugui remuntar i no tindrà massa crítica, diguem-ne, per començar a gestionar-se, diguem-ne, bueno, tancaran. Nosaltres tenim, entre altres coses, també un problema, diguem-ne, de reputació en aquest moment, diguem-ne, que això és un tema que no podem abordar nosaltres com a àrea metropolitana, però que s'ha de pensar clarament, diguem-ne, no? Perquè com a destí turístic s'agafa Espanya, Catalunya, Barcelona, sí, però les dades que tenim reputacionalment del punt de vista sanitari no són bones. Per tant, aquí també hem de posar la imaginació en això, diguem-ne, no? Quan t'expliquen que a Fiumicino, quan arribes, te fan el test, i aquí no fem el test a l'aeroport, i això són elements de seguretat que són imprescindibles. I per tant, també voldríem que es pogués parlar del tema de la seguretat. Escolta, jo no volia dir res més, solament mencionar que l'àrea metropolitana, en el context aquest que previ a la Covid, que intentaven tirar coses endavant, tirar projectes endavant, nosaltres ens vam incloure i estem participant en un projecte que es diu SmartMed, que és un projecte, diguem-ne, depenent d'un interreg de caràcter mediterrani, diguem-ne, no? de l'àmbit mediterrani, amb altres 12 socis, liderat per Croàcia, i en el qual a nosaltres ens ha tocat, diguem-ne, gestionar com seria, diguem-ne, l'estratègia en un àmbit metropolità. En aquest sentit, diguem-ne, estem en aquest moment fent un primer treball, diguem-ne, d'inventari, de situacions i de perspectives, i un segon, que començarem molt aviat, que és tot un sistema, diguem-ne, d'observació i de seguiment de l'afluència turística, del comportament turístic, etcètera, etcètera, que a Catalunya i a Barcelona no hi és, diguem-ne, no? Hi ha a Gran Canària, per el que jo he entès, a Palma de Mallorca, etcètera, etcètera, i fem un concurs bastant important, diguem-ne, no?, en el qual intentarem esbrinar, i crec que això serà una eina fonamental pels ajuntaments que tenen una aposta de ser per turisme, per descomptat, inclòs Barcelona, diguem-ne, no? Per tant, diguem-ne, si tinguem després oportunitat, ampliarem una mica aquesta informació sobre el SmartMed, però en qualsevol cas, els que són ajuntaments o els que són entitats, diguem-ne, us convidem a participar activament en aquest projecte SmartMed. Els que no el coneixeu encara i no heu rebut informació, diguem-ne, us podeu dirigir directament a l'àrea i us ampliarem en la informació. Escolta, jo crec que amb això he explicat, diguem-ne, bastant una mica
que nosaltres en aquest moment, crec que s'ha entès perfectament, estem fent una aposta per el turisme. L'àrea metropolitana farà una aposta per el turisme. No volem fer un altre bolet, o sigui, volem fer una aposta per el turisme molt coordinat amb els que ja operen. Òbviament, Turisme Barcelona, que és més hegemònic i és important, i també amb la Diputació de Barcelona, que treballem fa molts anys d'una manera molt ferma i molt correcta. Per tant, nosaltres venim aquí a sumar i una mica a representar la veu dels propis ajuntaments que, òbviament, en molts casos ja participen en els projectes de la Diputació, com no pot ser d'una altra manera, que la Diputació, l'àrea metropolitana, no deixa de ser part de la província de Barcelona i, per tant, de la pròpia Diputació de Barcelona. Jo simplement dir-vos que tot això que farem acabarà el més aviat possible. No farem més de 2 o 3 reunions en el tema turístic. Per tant, nosaltres insistirem molt en rebre inputs per part vostra. Ara us deixaré, diguem-ne, primer amb el Toni Blanco, que és un consultor que ens explicarà com funcionarà la sessió meteorològica d'avui. Després, Anna, bueno, li donarem pas a Àngel Hermosilla, mitjançant Anna li donarà pas a Àngel Hermosilla, diguem-ne, que és el gerent de l'àrea institucional de PIMEC. També, diguem-ne, després intervindrà l'expert que ens ajuda en aquestes tasques, que és el Xavier Fina, que és un consultor que fa molts anys que està treballant en temes culturals i de turisme cultural i de turisme en general i, per tant, diguem-ne, ens centrarà el problema i, sobretot, quines poden ser les vies per abordar els temes més de caràcter estructural que estem en aquest moment vivint al país. Res més, diguem-ne, no? Dir-vos, diguem-ne, que quan acabarem aquest projecte no volem només acabar amb un conjunt de mesures, sinó volem acabar amb un projecte que contingui la mesura, que contingui, diguem-ne, qui és el responsable d'aquesta mesura, qual és l'articulació de governança que hem de fer en relació amb la mesura, o sigui, volem baixar el nivell. Moltes vegades els programes electorals, programes d'actuació, els PAMs, acaben amb enunciats. Aquesta vegada volem acabar amb enunciats. I, si és possible, fins i tot amb indicadors de realització. I amb això treballarem, per tant, les properes sessions, avui no, però insistirem sobre aquest tema. Res més, Toni, diguem-ne, et cedeixo la... Bé, doncs ara sí que és el moment de començar aquesta taula de turisme. Com ja us dèiem abans, doncs, aquesta taula, com totes, doncs, estan presidides per agents econòmics i agents socials. Nosaltres treballem activament amb ells en els diferents programes que tenim. En PIMEC també tenim un conveni marc i això ens facilita molt la feina diària i poder col·laborar amb altres petits projectes. Estem implicats en el mateix objectiu i busquem també les mateixes finalitats. Per tant, hem fet que el president d'aquesta taula sigui PIMEC i a la seva representació el senyor Àngel Hermosilla, que ja us hem dit, és economista, és director gerent de l'àrea institucional de PIMEC, molta experiència, moltes ganes de treballar i pensem que ens dirà també unes breus paraules abans de tindre el nostre expert, Xavier Fina. Moltes gràcies i endavant, Àngel. Molt bé, gràcies, Anna. Bon dia a tots. Jo, abans de passar la paraula a en Xavier Fina, volia fer 4 reflexions prèvies que crec que són interessants de tenir en compte i donar alguna dada força recent que tenim sobre el sector que també ens situï. No? A veure, en primer lloc, bueno, ja s'ha dit, si algun sector està patint la crisi és el sector turístic. I el que m'agradaria és que tinguéssim una perspectiva al sector turístic molt àmplia, perquè no és un sector, és un macrosector que li defineix la demanda, que en aquest cas és la persona que fa turisme. Val? Per tant, és un macrosector amb una gran transversalitat des de 2 punts de vista, i això és important. Aquesta transversalitat és sectorial, perquè quan parlem del sector turístic no estem parlant de 2 o 3 sectors, estem parlant de molts sectors. Estem parlant segurament d'una porció del nostre PIB que supera el 20%, en el cas de Catalunya i en el cas d'Espanya. M'estic referint a les activitats tradicionals com pugui ser allotjament, restauració, càmpings, habitatges d'ús turístic, restaurants, bars, però també hem de tenir present que aquest sector replega, evidentment, agències de viatges també, veig per què algun representant, però també hi ha replegat altres serveis, serveis culturals, serveis de transports, els taxistes, els autobusos discrecionals, els que es dediquen a fires i events, l'esport, també està aquí dintre. Però podem fer més salts, podem anar a la indústria, l'alimentació, també penja del sector turístic, l'artesania, el tèxtil per a la llar,
el sector primari o la construcció. Per tant, primera, crec, reflexió interessant que hem de tenir present que estem parlant d'un sector molt gran. És un macrosector, hi ha una transversalitat sectorial molt gran. Segona idea que m'agradaria traslladar és la transversalitat territorial. Segurament hi ha territoris que pensen que això no va amb mi, perquè al final aquí no ve cap turista, no? Però el que sí és segur que hi ha activitats al seu territori, hi ha empreses al seu territori que pengen del turisme directe o indirectament. Per tant, cuidado amb això, la capilaritat, la transversalitat del sector arriba molt més enllà territorialment del que segurament molts municipis i molts territoris tenen al cap. Per tant, aquesta segona idea de transversalitat territorial també s'ha de tenir present, perquè segurament, torno a dir, estem en territoris que, bueno, doncs això no va amb nosaltres, perquè al final aquí de turistes hi venen pocs, no? Però, bueno, hi ha empreses, hi ha persones que es dediquen de manera directa o indirecta. Bé, el sector ha patit, el sector està patint i el sector patirà. El professor Fina, el senyor Fina, ens farà una exposició molt profunda sobre la situació, l'evolució i les perspectives del sector. Jo simplement volia afegir unes dades d'una enquesta que recentment hem llançat a Pimec i que ens dona una idea de la situació actual i segurament futura. Val? Aquesta enquesta ens diu, per exemple, que en els mesos de juliol-agost un 55,7% de pimes i autònoms, que era el nostre públic objectiu, un 55,7% de pimes i autònoms, valoren que han tingut una activitat en la franja de negativa o molt negativa. Val? Això no, tampoc ens diu res de nou, suposo que tots més o menys ja hi pensàvem que era així. Un 70% en l'actualitat té una activitat d'un 50% o menys inferior a lo que teníem fa un any. Un 70%. Però d'aquests, un 12% diu que encara no té activitat. Per tant, de març fins ara, hi ha un 12% d'empreses, de pimes i autònoms, que encara no tenen activitat. Un 80% està patint problemes de tresoreria. Un 80%. I un 90% anticipa problemes de tipus financer. Per tant, important això, estem parlant ja del futur. Un 90% anticipa problemes de tipus financer. Un 40% aquests problemes se'ls patirà abans d'acabar l'any. Val? Això serà d'aquí a 2 o 3 mesos. Un 50% de pimes i autònoms no podrà tornar crèdits ICO quan s'acabi l'any de carència. Això vol dir a partir del març de l'any que ve. Un 51,1%. I un 28% de pimes i autònoms s'ha plantejat tancar definitivament la seva activitat. Per tant, estem parlant d'una situació molt greu. Fins ara el problema era un problema d'activitat. Hem passat un estiu com l'hem passat. Hi ha empreses del sector que han tancat abans d'hora, però a partir d'ara el problema serà de solvència i el problema serà de destrucció de teixit productiu. Per tant, i això és molt greu, perquè el que tanca difícilment torna a obrir. Això és molt important. Per tant, la perspectiva que des de la taula de reactivació econòmica i reindustrialització de l'àrea metropolitana de Barcelona se li vol donar a aquesta taula o a aquest grup de treball és molt important, perquè estem mirant molt més enllà del demà, intentar definir, o si més no, reflexionar sobre el model que hauria de tenir el turisme en els propers anys. Per tant, felicitem a l'àrea metropolitana i als seus tècnics per la iniciativa. Creiem que és una bona iniciativa. De fet, des de primer sempre hem cregut en aquest sector i sempre hem estimat aquest sector. Tenim una comissió de turisme, alguns dels que estan en aquesta comissió i són presents. És una comissió molt activa, integrada per més de 13.000 empreses i un centenar de gremis i associacions. És una comissió molt compromesa amb la seva situació i que aquests mesos ha treballat molt per intentar, si més no, redreçar la situació. No? Primer, sempre he estat al costat del turisme, com us deia, amb informació. En aquests mesos hem donat molta informació, hem atès moltes consultes, hem fet enquestes de seguiment com les que us acabo de comentar. Hem apropat el sector a l'administració pública. Fins i tot hem elaborat protocols sanitaris. Hem fet moltes propostes a l'administració pública. Hem intentat que posi en marxa una sèrie d'iniciatives per donar resposta a la situació. Hem fet actes amb ministres, amb consellers,
en diputats i han tingut una presència a la societat, crec que important, si més no apropant el sector o la realitat del sector a la nostra societat. Bé, com us deia, creiem que la taula és una iniciativa no important, sinó imprescindible en el context actual, sobretot aquesta reflexió pensant en el mitjà i llarg termini, i per tant us animo a que hi participeu activament, tant avui com en les properes sessions, per aportar tot allò que considereu oportú. Moltes gràcies per la paciència. Moltes gràcies, Àngel. Bé, ara sí que donem la paraula al nostre expert, al nostre ponent, en Xavier Fina, que és el director d'ICC Consultors i que ens farà la presentació d'aquest primer document. Molt bé. Moltes gràcies, primer de tot, per la confiança i espero que la feina que he preparat amb aquest document i amb aquesta presentació sigui útil bàsicament per l'objectiu que s'ha plantejat l'àrea d'afrontar el futur, de definir estratègies i entenent que el que presentem avui és l'inici d'una feina que ha de tenir la seva continuïtat, si més no, amb dues reunions més i amb un procés d'anar alimentant aquest document que fonamentalment té un caràcter diagnòstic. Apuntar, així d'inici, que ja s'ha vist en les intervencions anteriors, que d'alguna manera allò que moltes vegades els que ens dediquem a planificar i per tant tots els que us dediqueu també a gestionar, que entenc que teniu la planificació com una eina imprescindible, sempre fem aquella distinció entre l'urgent i l'important, no? I reivindiquem molt la importància de que les emergències del dia a dia no dominin sobre la importància de lo estratègic. En aquests moments, tots som conscients, jo crec, que aquesta separació és gairebé impossible de fer, no? I ens estem movent constantment en aquest doble nivell, no? De dir, tenim una urgència molt gran derivada de la pandèmia, i no hauríem d'oblidar que tenim uns reptes que l'emergència ha posat encara més sobre la taula, però que d'alguna manera una cosa no pot tapar l'altra, no? I realment els tòpics en aquest cas no són gens útils, no? Sinó que hem de donar resposta a l'emergència, perquè és molt gran, perquè agafa una dimensió molt important. No obstant això, i d'acord amb l'encàrrec i d'acord amb la filosofia general que una mica plantejava l'Héctor, sobretot, no? La sessió d'avui, centrada en el diagnòstic, aquest diagnòstic el presento en termes de on érem, no? És a dir, on érem abans de la Covid, perquè una mica la filosofia de la intervenció i la filosofia de l'encàrrec passa també per allà, on som i, per tant, quin és l'impacte de la Covid en aquella situació i on anem o on volem anar amb una primera identificació dels reptes, entenent que aquest tercer punt és el que anirem alimentant d'una manera més, anirem farcint durant les properes setmanes i mesos amb una feina conjunta. Segurament el del turisme és l'exemple, o sigui, l'Àngel deia, el del turisme és un dels sectors que més ha patit. Jo afegiria, no com a paradoxa, sinó com a element que es troba, que s'exemplifica en el cas del turisme, que és segurament és el sector on l'extrem entre sector d'èxit i patiment és més gran, no? És a dir, no només és el que més ha patit, sinó on hi ha un contrast més gran entre la situació en la que estàvem i la situació en la que som en aquests moments.
apuntant el, també, subratllant una, aquesta, el que l'Àngel denominava gran sector del turisme o element transversal des del punt de vista del, del turisme, jo crec que una terminologia que s'està utilitzant actualment i que jo crec que ajuda a entendre la dimensió d'aquest sector i, per tant, la dimensió de la tragèdia en relació a aquest sector, és que quan parlem de turisme estem parlant, de fet, de l'economia del visitant, no? com a terminologia. I, per tant, l'economia del visitant va més enllà d'allò que identifiquem sovint com a turista, no? Perquè a vegades hi ha, el concepte visitant transcendeix el que habitualment s'entén com a turista i, en segon lloc, permet visualitzar aquest impacte econòmic en termes que transcendeixen allò que identifiquem d'una manera òbvia, clara i ben perimetrada com a sector turístic. Bé, alguna dada en les quals no m'entretindré perquè entenc que la major part de vostès són del sector o el toquen d'alguna manera, però per aniré apuntant alguna dada d'on érem, no? Per veure una mica la situació del sector en termes de això, de creixement i d'èxit econòmic i d'impacte econòmic. Des del punt de vista de l'oferta, no? Doncs en els últims anys, agafis la dimensió que agafis del punt de vista territorial, l'oferta de places d'hotels ha tingut una projecció creixent. Des del punt de vista reputacional, Barcelona és una destinació molt important i té una alta reputació en els rànquings aquests que diguéssim, hi ha alguns amb més prestigiat i aquest que apuntem és important. I aquí estic plantejant, aquí estic presentant unes dades que són molt recents, que és del baròmetre de 2020, i Barcelona segueix sent una destinació amb potencial i amb reputació important. Està en el setè lloc i per davant té unes capitals, diguem-ne, totes elles importants, no? Per tant, la potència turística que representa Barcelona com a marca, i després tornaré a aquesta idea de Barcelona com a marca, és molt important. El que dèiem abans, no? Des del punt de vista del PIB, és una dada, diguéssim, té un pes molt important. Ens movem diguéssim, des del punt de vista directe i indirecte amb dades diferents. Efectivament, quan parlem de l'economia del visitant, estaríem d'acord que està per sobre el 20%. És Catalunya la destinació líder a l'estat espanyol i Barcelona la marca turística principal. Des del punt de vista de la composició de l'oferta, el fenomen dels últims anys han sigut els habitatges d'ús turístic, no? que també tenen un impacte econòmic, que han canviat la identificació de l'oferta, no? Ens han ajudat, ens han fet que canviem la percepció d'aquesta oferta i aquell repte que està constantment present quan parlem de turisme en relació a la millora de la qualitat. Un indicador de la millora de qualitat és el pes dels hotels amb més estrelles i aquí també hi ha hagut un augment, en aquest cas, dels de 4 estrelles. Des del punt de vista de la demanda, els elements centrals són que el visitant hi ha un domini important de la dimensió internacional, amb una gran diversitat tipològica, amb una baixa estacionalitat, en el cas de Barcelona, i m'agradaria subratllar això, amb una alta taxa de repetició, no? Segurament un dels índexs d'èxit d'una destinació turística
és la, la, això, la taxa de repetició, que com ara veurem amb una mica més de detall, en el cas de, en el cas de Barcelona, i quan dic Barcelona ara no m'entretinc a fer distinció, sinó dic Barcelona identificada com a, com a destinació, la taxa de repetició és molt alta. El turisme nacional, el turisme espanyol n'hi ha, però és relativament petit en relació al turisme, en turisme internacional. Quan parlem de turisme espanyol, també s'ha d'apuntar que hi ha un turisme català important, i segurament un dels reptes que tenia el turisme a Barcelona, que havia tingut una tendència a la baixa, és el turisme espanyol, no? En aquest cas, aquí sí que voldria fer un enllaç entre la situació pre-Covid i la situació Covid. Aquí estem parlant de la situació pre-Covid, però segurament, o segur, vaja, una de les esperances a curt i mig termini de recuperació del sector passa pel turisme espanyol. I aquest turisme espanyol havia estat amb una certa davallada. Evidentment, el turisme català no, però l'espanyol sí. En aquest sentit, hi hauria alguna causa no demostrable directament, que podria ser, i aquí ho dic amb la boca petita, perquè efectivament no és demostrable, però des d'una certa sociologia indiciària podríem dir que hi ha un element de context sociopolític que pot afectar, i crec que no dir-ho no seria honest per part meva, però després hi ha una cosa molt més objectivable, que és que el propi èxit i el posicionament internacional d'aquesta destinació genera un encariment que fa que sigui més dificultós per part del turisme espanyol accedir o possibilitar l'accés o la tria de Barcelona com a destinació. Com deia, hi ha molta diversitat tipològica, però en tot cas dos elements que voldria assenyalar: la importància relativa la motivació professional, és a dir, del turisme de negoci, en el cas de Barcelona és molt gran, no? I encara que el vacacional sigui important, el de negoci és molt gran i té molt impacte. En aquest sentit, jo crec que mereix una reflexió, i encara que estiguem en el pre-Covid en quant a la presentació, deixeu-me que vagi fent algun enllaç amb la situació actual, mereix alguna reflexió com el canvi d'hàbits que generarà aquesta situació, és a dir, tot aquell aprenentatge que estem fent davant d'aquesta situació, i aquesta pròpia reunió d'ara n'és una mostra, hem de veure com afectarà al post-Covid, perquè hi haurà coses que no tornaran a ser com eren, no? Jo que em dedico, entre altres activitats, a la docència, clar, estic convençut que tot el que estem aprenent des del punt de vista de la docència a distància, doncs hi haurà una part significativa que ho conservarem com un aprenentatge que no abandonarem, no? I que per tant formarà part d'una manera més contundent de la nostra oferta. Pel que fa a determinades trobades, evidentment voldrem tornar a trobar-nos físicament, però hi haurà una part molt, molt important que la mantindrem, entenc jo, entenent que hi ha una qüestió fonamental, que és la incertesa, que no sabem on anirem i quins seran els nous hàbits. Jo crec que ens hauria de preocupar, si més no, què passarà quins efectes tindran aquests canvis d'hàbits. Bueno, no m'entretindré aquí, però diguem que allò, no, per veure una tipologia global de la demanda, hi ha unes dades que s'incorporen
en el dossier, diguéssim, de la feina d'aquesta taula, però que en tot cas ens ajuden a veure això, no? Aquesta varietat en la tipologia de visitant, el paper que juguen creixent les xarxes les mediacions informals per sobre de les més formals, no? Sense, òbviament, diguéssim, perdre de vista la importància de mediadors tradicionals com les agències de viatges. Realment hi ha hagut un canvi en el model de negoci molt, molt important i en aquest cas això és important tenir-ho en compte tant quan fas polítiques de promoció com fas polítiques de venda, òbviament. I el que apuntava com a taxa de repetició, realment amb una, o sigui, hi ha unes taxes de repetició que són molt altes, no? Des del punt de vista ja no només de la segona visita, sinó de la tercera o visita de segona, tercera o més repeticions, no? Que es mou entre, depèn de quin àmbit agafem, des del punt de vista territorial, entre el 33 i el 40% de terceres repeticions o superiors, no? Això jo crec que és una dada molt positiva, no només per mirar cap enrere respecte a on érem, sinó que també és una mirada cap a l'esperança, no? Perquè aquesta de la repetició és una dada que té a veure amb la confiança, amb l'atractiu, amb la reputació i, per tant, una dada molt, molt significativa a l'hora de planejar el futur. L'estacionalitat des del punt de vista de Barcelona ciutat o l'entorn més immediat és molt baixa. Realment, perquè ja té molta importància el turisme de negoci, el turisme cultural, l'esportiu o familiar, quan estem ampliant aquest marc territorial i estem parlant de destinació Barcelona, aquí sí que hi ha una major estacionalitat perquè el sol i platja té un volum relatiu, té un pes específic més important. Des del punt de vista de l'àrea metropolitana, no? quan ens plantegem, és a dir, com apuntava l'Héctor, no es tracta de reproduir coses que ja s'estan fent, no? I dir, no, ara ja l'estratègia que té Turisme de Barcelona, que com a consorci públic o privat, on hi té un paper important l'Ajuntament de Barcelona, on hi ha una, d'altra banda, la Diputació de Barcelona, que fa estratègies conjuntes amb Turisme de Barcelona i que també té la marca de Barcelona com a important, hi ha Turisme de Catalunya, que també té les seves estratègies, i ara cadascun dels diferents municipis també pot tenir les seves estratègies, i ara, a més, l'àrea metropolitana en tindrà una altra, no? Aquesta no és la perspectiva. Però entenem, no? Jo crec que això sí que és una perspectiva interessant de tenir, entenem que Barcelona és el concepte central quan parlem de turisme, no? La marca indiscutible. I inclús, i jo diria, i aquí deixeu-me ser agosarat, diguem-ne, amb els representants dels diferents municipis, jo crec que amb molts elements, no, unes certes reticències que existien fins fa un temps de reivindicar una singularitat que d'alguna manera s'enfrontava a Barcelona, jo crec que hi ha elements d'aquests que s'han superat i que d'alguna manera el que tot allò que es pugui aprofitar, per entendre'ns, és un bé per tots, és un guanyar, tots guanyem, diguem-ne, acceptant la potència de la marca Barcelona i la mirada que pot tenir el visitant aquest, que genera aquesta economia del visitant en termes d'atracció, no? I, per tant, aquí el que cal fer és no insistir en la diferència, sinó aprofitar la marca que funciona i l'identificació que funciona. I a més, i això ho hem dit moltes vegades quan reflexionem sobre aquests temes, quan nosaltres ens visualitzem com a visitants d'altres ciutats,
la importància com Barcelona, ho fem des d'aquesta lògica, clarament, no? No ens plantegem massa quan fem un canvi de terme municipal o on acaben o quina és l'organització administrativa que té una metròpoli com Londres, com Nova York o com París. Doncs Barcelona igual, no? Nosaltres tenim la nostra organització administrativa, però després, des del punt de vista de com ens visualitzen des de fora, hem d'aprofitar la potència insisteixo, de la marca Barcelona. Ara bé, un dels elements centrals, estructurals de la demanda en termes de visitants és la simetria des del punt de vista de lògica espaial, no? Realment ja no és que la marca Barcelona sigui important, sinó que la destinació Barcelona entesa, no la destinació Barcelona, sinó la Barcelona ciutat com a destinació és té una centralitat molt important en la acollida. Diria més, això ja no és Barcelona ciutat, sinó són determinats indrets de Barcelona, no? És a dir, aquest element de concentració de la demanda es produeix en termes es produeix en termes del propi municipi de Barcelona, no? I aquest clarament és un dels reptes que té quan llegeixes documents de turisme de Barcelona, és aquesta diversificació dels llocs d'interès, que això té a veure amb uns intangibles que tenen a veure amb unes tendències i que tenen a veure fins i tot amb una autopercepció dels propis ciutadans i ciutadanes de Barcelona i del seu entorn. Això que des de la Barcelona ciutat s'està reflexionant des de fa temps és una reflexió absolutament imprescindible amb lògica metropolitana, no? I per tant, aquesta concentració que seria bo trencar, i reconec que parlar de concentració en la situació actual no deixa de ser com una contradicció o una paradoxa, no? Perquè algú podria dir, no, vés a passejar-te pel Passeig de Gràcia en aquests moments i veuràs quina concentració hi ha, o per la Rambla de Barcelona. No, clar, en aquests moments no hi ha concentració, però en tot cas això sí que formava part dels reptes que no hem d'oblidar, no? I que sí que aquest element d'anar més enllà dels centres d'interès i de demanda habituals en termes de Barcelona ciutat és important, però amb lògica metropolitana segurament encara és més important. I aquí apunto, hi ha un element d'autopercepció encara més important, és a dir, difícilment podem traslladar a l'imaginari del visitant aquesta realitat de contínuum urbà i de ciutat única en la realitat metropolitana si els propis barcelonins, i aquí ho dic en primera persona del plural, però ho podria dir en primera persona del singular, tenim dificultats psicològiques a vegades o de percepció o pràctiques des del punt de vista de l'organització dels transports, etc., vinculades a entendre que jo com a consumidor cultural Cornellà, l'Hospitalet o l'Àtrium de Viladecans formen part de, he dit aquests tres i que ningú se m'enfadi per no dir altres, forma part de la meva oferta cultural més immediata, no? Per tant, diguem, segurament hi ha una estratègia interna que donaria lloc a una estratègia externa amb possibilitats d'èxit. Evidentment, tots recordem, no? I diguem, aquí m'agradaria treure'n un element positiu, entre cometes, dintre la desgràcia, tots recordem aquella percepció negativa que hi havia per part d'una ciutadania i de determinats discursos sobre el turisme. Jo crec que hi ha un element, insisteixo, que hauríem de convertir en positiu, que és dir, ostres, com en altres àmbits de la vida, la Covid ens ha ajudat, ens està permetent enyorar determinades coses o que no valoràvem o que valoràvem negativament, no? Dit d'una altra manera, ja ens agradaria
no? Plorar amb els ulls que ploràvem fa tot just un any, no? Jo crec que amb clau econòmica i amb clau de percepció general, aquesta mirada que hi havia, no? O sigui, jo crec que és una irresponsabilitat absoluta, que jo crec que en aquests moments no forma part de cap agenda política, vull creure, l'estar satisfet amb el que veuen els nostres carrers en aquests moments en relació al turisme i amb el que succeeix des del punt de vista de les aglomeracions, la superpoblació, etc, com a efectes negatius del turisme. Evidentment, hi ha altres elements, com els que apuntava abans l'Hèctor, vinculats a la precarietat o vinculats als baixos salaris, etc, o a l'encariment de l'habitatge, que sí que segurament tindria sentit que intentéssim superar. Però allò que algú en el seu moment em va parlar de turismofòbia, jo espero que de la mateixa manera que confio que trobem ràpid la vacuna contra la Covid, que la Covid mateixa hagi sigut una vacuna contra aquest efecte o contra aquesta percepció tan negativa sobre el turisme, perquè realment és fer-nos mal a nosaltres mateixos. Aquesta dada em sembla molt interessant i que lliga amb això que deia ara, que és que, així, a diferència del que on podria imaginar, no hi ha cap tipus de correlació entre els llocs on es viu més intensament el turisme i la percepció més positiva o més negativa del turisme. Aquí apunto, tenim les dades a partir de només de la ciutat de Barcelona, però resulta que Ciutat Vella o Nou Barris, que són els que tenen una percepció més negativa sobre el turisme, són precisament dos districtes que tenen una, diguem-ne, una intensitat en turisme absolutament contrària, no? Ciutat Vella és molt intens el pes del turisme, i Nou Barris gens, en canvi són els dos que tenen menys intensitat, no? I el mateix podríem veure és comparant Eixample i Gràcia, que no hi ha correlació entre la intensitat del turisme en aquell districte amb la percepció negativa d'aquell turisme. Dintre de les estratègies vinculades al turisme, l'activitat pública s'ha concentrat molt en la promoció i la propagació, amb la captació de turisme, i les reflexions que s'estaven fent en el moment pre-Covid, i jo crec que hem de recuperar aquestes dimensions, tenen a veure amb els transports, amb l'estada, amb les activitats, no? És a dir, transcendir l'objectiu únic i central de que ens coneguin i que vinguin, no? Sinó canviar, aconseguir canviar la qualitat a partir de treballar aquestes altres dimensions. Aleshores, en aquest sentit, el paper de les diferents administracions no és el mateix ni pot ser el mateix, òbviament. I aquí hi ha capacitats de regulació i de gestió molt diverses. En tot cas, aquí el que voldria subratllar, i això té a veure amb la segona i amb la tercera reunió que fem, que, diguem, que dintre d'aquest pla que volem arribar al màxim detall possible, dintre d'aquest pla el que hauríem d'aconseguir és utilitzar verbs diferents. Què vull dir amb això? Que l'àrea metropolitana, des d'aquesta estratègia que està definint, hi ha coses que tenen a veure amb coses que directament es pot fer des de l'àrea, a coses que emplaça o vol que es coordinen entre els diferents municipis, i coses per les quals emplaça a altres nivells de govern que, després d'una feina de concertació i d'acord entre diferents agents socials, diferents municipis, diferents administracions, els hi reclama o els emplaça a que actuïn en diferents nivells. És a dir, aquí no parlarem només d'allò que podem fer des de l'àrea, sinó allò que es poden fer des d'altres nivells d'administració.
Aleshores, en aquest sentit, des del punt de vista de la governança i la gestió, el que cal, seria interessant que hi hagués un projecte integral metropolità, no? Que hi ha, perquè hi ha una dificultat, no? Allò que deia, jo crec que la marca Barcelona és irrenunciable, però s'hauria de veure com casa això amb les altres marques catalanes. Els espais institucionals derivats d'això, jo crec que aquest propi fòrum ha de contribuir a que això sigui, que això funcioni millor, però encara és feble, tot i la voluntat cooperativa. M'havia posat una alarma i ara ja m'ha sonat. Abans que el coordinador m'ho digui, ja m'ho he posat jo. Intento anar a accelerar-me una mica. Moltes gràcies, Xavier. L'impacte del Covid, s'han donat dades. Finalment, les dades, aquí ja deia una frase que no voldria que l'agaféssiu literalment, però dir, és tan bèstia que les dades acaben sent irrellevants, no? Però no és que siguin irrellevants, sinó, és a dir, és que tot està tan malament, no? Estem tan prop del 100% de malament que els matisos, quan dic les dades, vull dir els matisos, són irrellevants, no? Perquè tot, la predicció de per trimestre, la baixada per pernotacions, la disminució d'activitats, la disminució del volum de negoci, és absolutament bestial. Quan parlem de Catalunya, no és tan gros, i analitzem els mesos d'estiu, per què? Perquè el propi mercat domèstic ha cobert allò que no ha cobert el mercat internacional, no? I suposo tots els que heu tingut, els que heu sortit, els que heu anat, diguem-ne, o a segones residències o a llocs propers, heu vist l'experiència de que realment te'ls trobaves tan plens o més que altres vegades. Però clar, quan parlem de Barcelona, això sí que afecta d'una manera brutal, Anal. I, per tant, aquí sí que la gran destinació Barcelona, transcendint la ciutat o transcendint l'entorn metropolità, aquí sí que és important perquè l'impacte ha sigut molt divers des del punt de vista estacional, no? I aquí s'ha de valorar esforços que han fet hotelers, per exemple, no? d'intentar adreçar-se a un públic o a un client domèstic, però realment, clar, aquests esforços tenen les seves limitacions per raons òbvies i per raons de capacitat adquisitiva i per raons de crisi de les rendes familiars, també. Evidentment, Barcelona ha sigut molt més greu que la resta de Catalunya. Les cerques de vol, aquí veureu, hi ha un error a la xifra global, estan canviades les xifres, l'error estava en l'origen, diguem-ne, del gràfic que nosaltres hem agafat de turisme de les dades de la Generalitat de Catalunya, però clar, estem per sobre el milió en el 2019, a 10 de setembre, i en el 2020 a 175.000, o sigui, és inconmensurable, no? La ràtio de cancel·lacions i el que s'espera, les perspectives del 2021 igualment són baixes i entenent, a més, entenent una qüestió que té que ho lligo amb l'element més qualitatiu, que és que quan fem predicció de què passarà en el 2021, estem fent una predicció on la variable central, no, que és l'afectació de la pandèmia, és una variable que no tenim gens controlada, no? I per tant, estem fent unes hipòtesis que són molt fràgils, totes elles, no? I són fràgils en termes econòmics, empresarials i de comportament psicològic de la demanda, però és que també són fràgils en termes d'evolució de la pandèmia, no? I per tant, aquí el grau d'incertesa és molt alt. I això té un element d'un caràcter conjuntural, no? És a dir, i aquí, de cara a cap a on anem, m'agradaria subratllar-ho i ja vaig acabant, Toni, de veritat.
m'agradaria subratllar el següent, que és dir, hi ha una dimensió que té a veure amb l'impacte econòmic i amb la presa de decisions i amb com, què passarà amb els ERTOs, què passarà, per tant, amb la pròpia capacitat adquisitiva de, no només nostra, sinó dels possibles, de tots els clients des del punt de vista mundial, és a dir, amb la crisi. Evidentment afecta. Això afecta des del punt de vista dels aforaments, afecta, o sigui, hi ha tota aquesta afectació, això és un element on podem fer previsions però tindran un punt de fragilitat. Hi ha un segon element que també l'he apuntat, que és dir quin comportament tindrem, quin comportament hi haurà a partir de l'evolució de la pandèmia, però després el que jo crec que no hauríem d'oblidar des d'una mirada estratègica, no? I us convido a tots com agents actius a pensar-hi, és a pensar fins a quin punt allò que se'n diu la nova normalitat serà normal o no serà normal, no? És a dir, fins a quin punt podem aspirar a tornar a algun lloc mínimament similar respecte on érem. Espero estar-me explicant, no? És a dir, que si hem entrat en una nova era o si estem tenint un constipat, un constipat molt greu, no que ningú s'ho prengui frívolament el que estic dient, És a dir, si això és una cosa que comença i acaba o si això és l'inici d'una cosa nova. Jo crec que en termes de planificació estratègica aquesta pregunta és absolutament pertinent. No té una resposta definitiva, però perquè la resposta té a veure amb la incertesa, però ens l'hauríem de plantejar. Per tant, venim d'una situació d'èxit, però amb problemes, com és la simetria i com és la governança i la gestió, i hem de donar resposta a això, no? a la importància de la governança, a veure, els recursos a gestionar, el perfil del turisme que volem i a una perspectiva renovada respecte a les externalitats negatives que sigui com a percepció o sigui com a realitat generava aquesta economia del visitant. Acabo molt ràpidament. Apunto que els reptes ens els hem de plantejar des de dues dimensions. Una, la reactivació econòmica immediata, absolutament des de la incertesa, però hem de reclamar una possibilitat de resposta immediata en la línia del que s'ha anat fent, però aquí jo crec que el que apuntava l'Héctor de lobby hem de fer de lobby, no? I s'ha de fer de lobby i és molt important que hi hagin respostes immediates que tenen a veure amb que trobar l'equilibri entre les necessitats de la sanitat i les necessitats de desenvolupament econòmic. Aquesta setmana mateix hem viscut un embolic de comunicació amb una errada important des del meu punt de vista en temes de gestió de la comunicació pel que fa que han patit els empresaris de l'oci nocturn, no? És a dir, hi ha una mirada que dius, no, és que hi ha 40.000 treballadors i moltes empreses que depenen de l'obertura de l'oci nocturn. Fa 3 dies es va dir que s'obria i ahir es va tirar enrere respecte a això. Evidentment, hem de ser prudents del punt de vista sanitari, però trobant l'equilibri en tot. Amb això no estic dient que s'ha de fer amb l'oci nocturn. El que estic dient és que cal seguir insistint en la reactivació econòmica immediata i, per tant, seguir amb mesures de suport a les empreses i amb millora de les condicions de l'entorn. Jo crec que una de les feines que tenim és aquesta, des del punt de vista d'aquesta taula, però després també contribuir a aquesta transformació del model. Per tant, repensant la governança i repensar la gestió amb voluntat integral i integradora des del punt de vista de la marca Barcelona i de l'àrea metropolitana, transformar el turisme amb una mirada de desenvolupament territorial. Aquí esteu representants de diferents municipis, això és important. Incorporar els objectius de desenvolupament sostenible i la mirada de gènere i treballar amb aquest concepte ampliat i renovat del turista, no? En relació a aquesta economia del visitant que apuntava a l'inici de la meva intervenció.
Moltes gràcies. Demano disculpes pels ritmes diferents que ha tingut la primera part de la intervenció i la segona, però això dels temps a vegades és complicat i sempre hi ha el petit pànic a dir, bueno, igual acabo en 10 minuts i després no d'allò i acaba passant el contrari. I tot i que tinc una edat que ja sé que sempre acaba passant el contrari, vaig ensopegant amb la mateixa pedra massa sovint. Però en tot cas, gràcies. Entenc que disposareu del PowerPoint aquest que serà compartit i, per tant, allò que jo hagi passat més ràpid, teniu la informació per debatre-la, discutir-la. Jo em callo, que ja he parlat prou i moltes gràcies per l'atenció. Que no només sigui aquesta reflexió lo important, sinó el que pugui vindre després i que pugui materialitzar-se amb aquestes accions concretes que fan falta. I sobretot coordinar-nos i com deia l'Héctor, no, buscar la millor manera de sumar esforços. Moltes gràcies. Sumar-me a l'agraïment i rescatar la idea que ens deia el Xavier, molt interessant, això de bascular entre el rescat i la millora del model, no? Haurem de bascular entre el curt i el mitjà llarg termini. Agrair-vos a tots la vostra participació i animar-vos a tornar a participar en la propera sessió que em sembla que és dintre d'un mes. Bon dia, bona sort i bon cap de setmana. Gràcies. Ens veiem a la propera sessió.